Hola de nou i benvinguts. Seguim amb el tema de l'altre dia. Vam parlar de la relació entre nacionalisme i independentisme, però sobretot vam veure el nacionalisme en si perquè ens és evident que ha sobresortit en els últims temps i que és el substrat perfecte que alimenta aquesta lògica polaritzadora en què aquests es mouen amb una bandera i aquests amb una altra bandera. Doncs bé, aquí veurem altres implicacions del nacionalisme, només algunes, perquè evidentment amb 3-4 minuts de vídeo que faig no puc explicar-ho tot i a més, a mesura que gravo decideixo parlar d'unes coses o altres coses. Partim del principi, i és que el nacionalisme, com imagino que sabeu, es fonamenta en la història per tal de justificar-se en el present. És en aquest sentit que el discurs processista amb el nacionalisme català que l'acompanya diu allò típic que sentim a la tele, però també la gent normal al carrer, diu allò de Espanya és irreformable, ja s'ha intentat reformar Espanya i no es pot reformar, no es pot aconseguir, i Catalunya porta segles igual i sempre està patint. Aquests de Podemos són uns ingenus si es pensen que poden canviar Espanya. A veure si obren els ulls una vegada i s'adonen que l'únic que podem fer és la independència. I t'ho diuen i es que necessiten panxos. Doncs bé, què observem d'aquest discurs? Doncs fins i tot si suposem que això que Espanya és irreformable és cert, i jo penso que és un discurs, i penso que és un judici moral, però fins i tot si suposem que és cert, jo extrauria dues coses. La primera, i és que és un discurs aquest que pressuposa que hi ha un ens abstracte, el poble, la nació, que té caràcter històric, que sobreviu l'individu, que se sobreposa als individus i que és el que perdura. Jo crec que això és de tipus idealista i això es lliga amb el raonament comunitarista que ja vaig comentar a l'altre vídeo, i el que fa és oblidar les diferències reals, autèntiques, efectives, materials que existeixen en el si de la societat. Si observem les enquestes del CEO veureu que les persones amb dificultats econòmiques tenen menys simpatia per la independència i tenen menys inclinació a votar els partits independentistes. Per tant, és obvi que en aquest un sol poble hi ha un cert biaix i s'ha de tenir present. I crec que és un error, ja ho vaig dir, ja ho sabeu, estratègic i ideològic que va cometre la confluència d'esquerres quan va acceptar aquest discurs i parlava d'un sol poble contra la repressió, en aquest cas era la repressió. Clar, quan setmanes enrere no parlava en cap moment d'un sol poble. Però hi ha un segon element que també destacaria, i és que d'alguna manera podem dir que se selecciona de la història allò que interessa, conscientment o inconscientment. Per exemple, i això ho lligo amb l'estratègia del procés. Sabreu que el procés el que està fent és pressionar, la qual cosa genera unes tensions socials que jo no considero positives, però en tot cas el que fa és pressionar per veure si s'aconsegueix el suport internacional. Aquesta estratègia es pot entendre a termes tàctics i es pot entendre si ens posem en la lògica de jo faig això, tu faràs això, acció-reacció, a veure qui té més poder. Però de nou, es tracta de veure les implicacions que té, i en aquest sentit s'oblida que això d'alguna manera també s'ha intentat fer en la història. El 1640 Catalunya es va posar sota la tutela de França. Amb el Tractat dels Pirineus, França es va quedar a la Catalunya Nord i va passar el tema. El 1714, a la qüestió catalana, s'esperava l'ajut dels britànics. Van passar el tema. Durant la República, no només Catalunya, sinó la República en si, esperava que els aliats poguessin intervenir i esperaven que el conflicte s'internacionalitzés amb l'esclat que s'esperava de la Segona Guerra Mundial. I no va passar. Clar, doncs això no es comenta, i això també es veu observant la història. En canvi, jo veig que hi ha una certa fe cega que això pugui passar, que hi pugui haver una ajuda, que és una fe cega que justament està lligada i fonamentada amb aquest autoconvenciment nacionalista. Jo penso que hauríem de tenir això present i pensar també en altres elements, no només amb la fe mateixa. Doncs bé, penso que he dit tot el que volia dir. A l'últim vídeo, les reflexions finals sobre el tema.